Hola, què tal? Molt bona tarda. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, considera totalment injust que la Generalitat no admeti el deute de 21 milions d'euros que té amb l'Ajuntament. El conseller d'Economia admet només un deute d'11 milions i es compromet a pagar-ne 7 abans no acabi l'any. Us explicarem de seguida aquest ball de xifres i conflicte entre el govern català i el consistori serà després del sumari. Terrassa, amb 22.700 euros de PIB per habitant, se situa per sota la mitjana catalana. El Vallès Occidental és la comarca número 16 en el rànquing català, segons un estudi de l'Institut d'Estadística. Ingressa a presó l'autor de 10 robatoris amb intimidació a comerços del Vallès Occidental. El detingut, veí de Sabadell, actuava sol i amenaçava les víctimes amb un ganivet. El Terrassa encadena 4 victòries consecutives. Per mantenir-se una setmana més en la zona de play-off, hauria de guanyar diumenge en un dels camps més complicats de tercera, el del Vilafranca. Fa 3 setmanes, la vicepresidenta Joana Ortega va comprometre's a pagar el deute que tenia la Generalitat amb els ajuntaments catalans. Ara, però, el conseller d'Economia, Andreu Mas-Colell, ha concretat que amb Terrassa el deute suma 11 milions d'euros, la meitat del que reclama l'Ajuntament. La Generalitat diu que estudiarà els imports detalladament. Si no s'arriba a un acord, Ballart no descarta iniciar la via judicial. La Generalitat només admet un deute d'11 milions d'euros amb l'Ajuntament de Terrassa, la meitat del que té quantificat l'equip de govern. Així ho ha denunciat l'alcalde Jordi Ballart després d'una reunió amb el conseller d'Economia. Ballart concreta que són 21,6 milions d'euros els que l'administració catalana deu a la ciutat. Aquests diners estan vinculats sobretot a educació, però també a serveis socials, habitatge protegit i plans d'ocupació, entre d'altres. És totalment injust perquè no reconeixen pagaments que corresponen a la Generalitat, que hem avançat nosaltres i que per concepte i per competència la corresponen a ells. Per tant, nosaltres la posició és molt clara i seguir reivindicant el que és nostre, reivindicant els diners que són dels terrassencs i terrassenques, i a partir d'aquí seguirem mobilitzant-nos, seguirem demanant reunions i seguirem pressionant per tal que ens paguin aquests 21 milions. De la trobada n'ha sorgit un compromís per part de la Generalitat. Pagar 7 milions d'euros abans no acabi l'any. També la voluntat d'examinar el dossier elaborat pels serveis tècnics municipals, on es detallen tots els imports pendents de pagament i de donar una resposta el més aviat possible. Per tant, tenim una discrepància, que ells s'han compromès a mirar-s'ho bé i donar-nos una resposta en els propers dies. Els hem passat tots els conceptes al deute i a partir d'aquí intentar que en les properes setmanes s'ho mirin bé a nivell tècnic i puguem resoldre aquest conflicte que tenim ara mateix. De la resposta del govern català dependrà l'elaboració dels comptes de la ciutat per al proper any. Estem en un moment molt complicat i estem en el procés d'iniciar aquesta elaboració del projecte de pressupostos i això, evidentment, ens condiciona les partides i ens condiciona molts conceptes. Per tant, esperem que en aquests propers setmanes, com a molt fins a finals de novembre, puguem resoldre aquesta situació, aquesta incertesa, i a partir d'aquí poder fer uns comptes que siguin reals en funció del deute. Ballart espera ara la resposta del conseller i les argumentacions de la Generalitat sobre el deute. Si finalment no hi ha acord, no descarta iniciar la via judicial. Terrassa, amb 22.700 euros de producte interior brut per habitant, se situa per sota la mitjana catalana, que té uns 27.700 euros. Per sectors, els serveis són, amb el 72%, la principal activitat econòmica. A nivell comarcal, per davant del Vallès Occidental, també hi ha 13 comarques amb més PIB. Són dades de l'IDESCAT. El Vallès Occidental, amb 26.500 euros de producte interior brut per habitant, és la comarca número 16 en el rànquing català i es manté a un nivell similar al del 2008, tot i perdre 2.100 euros de PIB per càpita. El Vallès Occidental se situa per darrere les 13 comarques amb un PIB per damunt de la mitjana de Catalunya l'any 2010. Per ciutats, Terrassa, amb 22.700 euros de producte interior brut per habitant, se situa en el número 91 d'una llista que amb més de 126.000 euros encapçala Vandellós. La ciutat se situa a 2 llocs per darrere de Sabadell i a 7 de Cerdanyola. Per sectors, el de serveis encapçala l'activitat a Terrassa amb un 72%, seguit de la construcció, que baixa fins al 13%, i de la indústria amb un 14% del PIB. El Vallès Occidental se situa a un nivell mitjà alt d'una taula que encapçala la Ribera d'Ebre, amb més presència de la indústria energètica, i de la Vall d'Aran i l'Alta Ribagorça, totes dues amb activitats vinculades al turisme. A la part baixa de la taula es troben el Priorat, el Montsià i el Baix Penedès, entre els 15.000 i els 18.000 euros del PIB per habitant.
En conjunt, el 2010 el PIB a Catalunya s'ha reduït en 1.500 euros per habitant en relació al 2008. Per sectors, amb gairebé un 64%, els serveis són la principal activitat, seguida de l'alimentació, el tèxtil, la fusta, les arts gràfiques i la química, amb gairebé un 50%. La metal·lúrgia, la maquinària i el transport representen el 46,5% de l'activitat, mentre que la indústria és el 26%, la construcció un 9% i l'energia poc més d'un 4%. La inversió estatal en infraestructures a Catalunya és insuficient, així ho asseguren des de la plataforma Fem Vallès. Segons els pressupostos de l'Estat, s'invertiran 944 milions d'euros, un 25% menys del que s'havia previst. En el cas del Vallès, els pressupostos destinen només 5.000 euros al quart cinturó. La plataforma no entén que l'Estat no inverteixi prou a Catalunya, el territori on es concentra la major producció d'Espanya. També denuncia que la comarca ha estat tradicionalment castigada per la política de peatges i per la poca inversió en rodalies. Els Mossos d'Esquadra han detingut un home de nacionalitat espanyola de 48 anys d'edat com a presumpte autor de 10 robatoris amb violència i intimidació a establiments de Sabadell i Castellar del Vallès. Sempre actuava de la mateixa manera, intimidava les víctimes, la majoria dones soles a un establiment, amb una navalla i després s'emportava els diners. Els Mossos d'Esquadra han detingut un home de nacionalitat espanyola de 48 anys d'edat com a presumpte autor de 10 robatoris amb violència i intimidació a establiments de Sabadell i Castellar del Vallès. La investigació es va iniciar a començaments de setembre arran de la detecció d'una sèrie de robatoris amb intimidació a establiments comercials de la demarcació de Sabadell, amb un modus operandi comú i amb una descripció similar en tots els casos. L'autor actuava sol i duia posades unes ulleres de sol per entorpir la seva identificació. El detingut intimidava les víctimes amb una navalla i habitualment seleccionava establiments amb un sol dependent, en la majoria de casos dones que estaven soles, ja que en aquells moments no hi havia clients al seu interior. Després d'intimidar les víctimes amb arma blanca, s'emportava els diners de la caixa enregistradora. Primer robava només en farmàcies, però després va estendre l'activitat delictiva a forns de pa i a una benzinera. La policia va establir un dispositiu de vigilància que va culminar amb la seva detenció el passat 3 d'octubre. Posteriorment, el jutge va decretar el seu ingrés a presó provisional. Els treballadors de Panrico han desconvocat la vaga indefinida que havia de començar el 13 d'octubre després que han arribat a un acord amb la direcció per al pagament de les nòmines pendents. L'empresa s'ha compromès a pagar la mensualitat de setembre en tres tandes. La nòmina d'octubre es cobrarà íntegrament el 14 de novembre, termini que es pot avançar si la companyia té liquiditat. A la reunió que ha tingut lloc a Madrid, les dues parts s'han compromès també a obrir negociacions per la viabilitat de l'empresa, que està en preconcurs de creditors. Les converses duraran un mes. Fa unes setmanes la direcció va anunciar un pla d'acomiadament de 1.914 treballadors, d'una plantilla de 4.000 fins al 2015. Panrico, amb seu a Esplugues de Llobregat i una planta de producció a Santa Perpètua, comercialitza les marques Donuts, Bollicao, Donetes i la Bella Esso, entre d'altres. Acte molt especial aquest dijous al migdia a l'Ajuntament de Terrassa. L'alcalde ha ofert una recepció a 29 treballadors municipals que s'han jubilat. Un acte on Jordi Ballart ha volgut reivindicar el prestigi de la funció pública. A més, ha assegurat que els funcionaris, més que mai, són necessaris per a l'enfortiment de la democràcia. A l'acte han participat diferents regidors i els directors de les àrees on treballaven aquestes persones. Alguns dels treballadors jubilats portaven més de 40 anys de dedicació al consistori. L'alcalde els ha agraït amb un detall el seu compromís amb la ciutat i amb les persones. El Parlament Europeu vol allunyar els joves del tabac. Per fer-ho, s'han aprovat tot un seguit de mesures. Entre elles, prohibir el tabac de sabors o ampliar la mida de les advertències sanitàries.
El Parlament Europeu va aprovar ahir la prohibició del tabac de sabors i l'ampliació de la mida de les advertències sanitàries. Les fotografies de malalties i els missatges com fumar mata hauran d'ocupar el 65% de la superfície dels paquets en comptes del 40% actual. La foto, al final, la gent s'acostumbra. No es que me disgusta en el sentido porque es desagradable alguna foto, pero bueno, al final la gente se acaba acostumbrando. No creo que porque lo pongan más grande o más pequeño iban a afectar a las ventas. D'altra banda, les cigarretes mentolades seran il·legals a partir del 2021 i les de la resta de sabors, com vainilla, xocolata o cirera, s'hauran de deixar de vendre el 2016. L'objectiu és allunyar els joves del tabac fent-lo menys atractiu. La gente que fuma de sabor o acabará fumando normal. O sea, el volumen que de ventas en sabores es tan pequeño que yo realmente creo que, por lo menos aquí, a mí no me iba a afectar. En otros estancos, pues posiblemente a lo mejor afecte más, porque te digo, es que cambia mucho la venta de un estanco al otro. Aunque estés a 200 metros, cambia mucho la clientela. La nova legislació també ha rebutjat que les cigarretes electròniques es venguin exclusivament en farmàcies i que, per tant, no es considerin productes medicinals. De moment, aquestes cigarretes se seguiran venent en botigues especialitzades. Entenc que això no és una medicació, sinó que és una ajuda per deixar de fumar. I l'objectiu és que en 3, 4, 5 mesos la gent també deixi el cigarro electrònic. Vull dir, no és perquè substitueixi el tabac normal per aquesta d'allò, no. És perquè sense agobiar-se, però en 3, 4, 5 mesos pugui deixar de fumar. A més, les cigarretes electròniques hauran de complir les mateixes restriccions que el tabac. Ens acoplarem a la normativa que hi hagi vigent en cada moment, sigui europea, sigui nacional, sigui autonòmica, la que sigui que ens tingui que posar, per lo menos estarem tots amb les mateixes regles i jugarem tots al mateix joc. 700.000 europeus moren cada any prematurament per culpa del tabac i la factura sanitària del tabaquisme supera els 25.000 milions d'euros. La xarxa de parcs naturals de la Diputació ha renovat la seva pàgina web. La intenció és facilitar més informació sobre els diferents espais naturals. Un nou portal amb continguts lúdics i també culturals. Amb el nou portal es podrà consultar des de la diversitat d'espècies que té cada parc fins als restaurants propers a cada zona. El web de la xarxa de parcs naturals vol convertir-se en una eina interactiva. Per aquest motiu està vinculat a les xarxes socials com Facebook, Twitter o Instagram. El portal facilitarà l'accés als usuaris i als gestors dels parcs quan necessitin fer tràmits. Des de la Diputació de Barcelona expliquen que també servirà perquè els responsables dels parcs rebin de primera mà les demandes dels usuaris per millorar el servei. Continua havent-hi tota la informació que hi havia en l'anterior pàgina web, però alhora s'incorporen molts altres elements molt més visuals, hi ha enllaços amb diferents webs, com pot ser la del Parc a Taula o d'altres de l'Àliga Perdiguera, i també hi ha molta més interacció amb el que serien les xarxes socials, tot per donar més visibilitat als espais naturals que tenim al voltant de les nostres ciutats. Es donaran tota una sèrie de serveis que ens donaran coneixement a el que hi ha com a demanda per part dels ciutadans. En base a el que se'ns vegi i que se'ns demana, és possible que es vagin fent variacions en quant a el que puguin ser les actuacions del parc, però sempre buscant, diguem, allò que el ciutadà més demani. El web ha rebut fins ara 1.200.000 visites i l'objectiu del nou portal és ampliar aquesta xifra alhora que fer més atractiu el servei que ofereixen. Educació pública o privada? Aquest és el debat que s'ha viscut aquest dijous a la llibreria Bacus. L'origen del debat ha estat la presentació del llibre Per una educació republicana, del professor de filosofia Gregorio Luri. L'autor és consultor pedagògic i col·laborador del diari Ara, és autor de diversos assajos filosòfics i pedagògics. El debat ha estat el cinquè del cicle Llibres Educats, organitzat per l'Associació de Mestres Alexandre Galí i Abacus Cooperativa. Al novembre, l'escriptor Salvador Cardús tancarà el cicle. Són tertúlies al voltant d'un tema que suggereix cada llibre proposat. El debat és obert a professorat, alumnes, pares i mares i al públic en general. I aquí fas... Més que no pas tenir raó en aquest punt en un altre, que és un compromís condicional. Aquest diumenge el Terrassa Futbol Club buscarà la seva cinquena victòria consecutiva contra el Vilafranca.
Els homes de Miqui Carrillo volen continuar en zona d'ascens i, tot i les baixes, tenen bones sensacions contra un rival que aquesta temporada s'està mostrant molt irregular. El Terrassa Futbol Club vol continuar sumant de 3 en 3. En les últimes jornades ha presentat la seva candidatura a l'ascens encadenant 4 victòries consecutives, però està clar que mantenir-se una setmana més en la zona de play-off passa per guanyar diumenge en un dels camps més complicats de tercera, el del Vilafranca. Una victòria i dues derrotes és el balanç dels agarencs en les seves 3 úniques visites. La temporada passada els de Miqui Carrillo van caure per la mínima, però està clar que les sensacions aquest any són unes altres. El Terrassa ha recuperat el bon joc en moltes fases del partit, s'està mostrant com un equip molt compacte en defensa i ha recuperat l'olfacte golejador, sobretot en la figura de Pedro García. A més, les baixes no estan afectant, de moment, el rendiment de l'equip. Carrillo no podrà comptar aquesta setmana amb Ivan Álvarez, Marc Vilajosana, Edil i l'últim en caure, Oriol Dot. El lateral dret està pendent d'una ressonància per determinar l'abast de la lesió que es va fer contra la Gramenet. Per contra, el tècnic del Terrassa recupera Pere Sagarra després de complir un partit de sanció. El nou Vilafranca de Delfí Ferrera s'està mostrant com un equip molt irregular en aquestes primeres jornades. Ve d'empatar al camp de la Rapitenca, però a casa ja ha deixat escapar 7 punts. Tot i això, els del Penedès són un equip molt perillós al contraatac i davant compten amb Santi Triguero, un dels màxims realitzadors de la competició amb 5 dianes. Serà, sens dubte, un dels jugadors a vigilar. El partit començarà a 1:15 del migdia i serà dirigit per Oliver Castaño Coso, del Col·legi de Tarragona. I en futbol femení, l'escola Manu Lanzarote ha decidit mantenir la quota zero durant la temporada, tot i la polèmica generada per aquesta mesura. D'altra banda, el club ha presentat les dues equipacions amb què es vestiran les jugadores aquest any. L'escola femenina Manu Lanzarote mantindrà la quota zero en la que ofereix no cobrar cap quota a cap jugadora durant la temporada. Aquesta decisió va aixecar la polèmica entre la resta de clubs de la ciutat que argumentaven que la campanya de captació de jugadores no s'ajusta al marc legal de l'Associació de Clubs de Terrassa i Comarca. Aquest dilluns es van reunir els clubs i l'Ajuntament per aclarir el tema. L'escola Manu Lanzarote ha enviat un comunicat en què diu no ser coneixedora de la reglamentació de l'associació i esgrimeix com a principal problema no pas l'oferta de quota zero, sinó no haver-ho comunicat a la resta d'entitats. D'altra banda, la nova escola de futbol ja ha demanat l'ingrés a l'Associació de Clubs. El mateix Manu Lanzarote ha estat a la presentació de les dues equipacions amb la que es vestiran les jugadores aquesta temporada. La primera, de negre i rosa, i la segona, de blanc. Per al president, l'objectiu no està en la competició, com si la formació de les jugadores. Per nosaltres és molt important l'educació i també el tema social per Terrassa, no? per la ciutat que estem treballant. I bé, no? En principi, crear els equips, desenvolupar-los en el futbol i després intentarem tenir per les tardes també classes de repàs per les noies, també cursos de monitors interns perquè les grans puguin entrenar les petites i és un començament que il·lusionant per nosaltres i a poc intentar créixer per poder fer que Terrassa el futbol femení sigui més important. El principal és guanyar i pujar l'equip a primera, però clar, és difícil perquè és el primer any, però pensem partit a partit i doncs a poc intentar arribar al límit i aconseguir pujar a primera. L'escola de futbol Manu Lanzarote té unes 40 jugadores en 3 equips, tots a segona divisió catalana. I en hoquei herba, fins a 20 jugadores i jugadors de la nostra ciutat han entrat en la primera convocatòria que han facilitat els seleccionadors masculí i femení. El camp federatiu serà un dels llocs de treball de cara a preparar el Mundial i el Champions Challenge. Salva Indurain i Adrian Locke, seleccionadors espanyols masculí i femení respectivament, han donat a conèixer una primera llista de jugadors i jugadores que prepararan les properes cites internacionals dels combinats espanyols. Com és habitual, el camp federatiu de Terrassa serà un dels escenaris de treball. Durant l'últim trimestre d'aquest any, la selecció espanyola masculina iniciarà la preparació per al Campionat del Món de La Haia, a Holanda, que tindrà lloc del 31 de maig al 15 de juny de l'any vinent. De la primera convocatòria de 28 jugadors seleccionats per Indurain, 14 són terrassencs. Del Club Egara, Quico Cortés, Vicent Ruiz i Eduard Tubau. De l'Atlètic, Marcellers. I del Polo, Ramon i David Alegre i Xavi Lleonart. La resta de garencs convocats juguen a les lligues belga i holandesa. Fran Dinarès, Oriol Pere Miquel, Sergi Enrique, Pau Quemada, Ramon Romeu, Roc Oliva i Santi Freixa.
Mentre l'equip masculí inicia la preparació per al Mundial, el combinat femení ho farà per a la Champions Challenge de Glasgow, que es disputarà del 27 d'abril al 4 de maig de 2014. El federatiu s'entrenarà regularment cada setmana a un grup de 8 jugadores. 6 d'elles són terrassenques: Carola Salvatella, Maria Tost i Mariona Giravent, del Club Egara, Júlia Pons i Xantal Giné, del Club Deportiu Terrassa, i Georgina Oliva, del Polo. Aquestes jugadores s'exercitaran conjuntament amb el grup de la selecció sub-21. No deixem l'hoquei, però parlem de la modalitat de patins, perquè finalment no serà la setmana vinent, sinó aquest dissabte, quan debuti l'esfèric a l'hoquei Lliga Femenina. Serà la pista del vigent campió de Lliga i d'Europa, el Voltregà. Aquest partit corresponent a la segona jornada s'havia de disputar al pavelló de la Maurina, però el recinte està tancat demà i tots dos clubs s'han posat d'acord per canviar les dates. Així doncs, el partit de tornada es jugarà a Terrassa a la segona volta de la competició. Serà doncs un debut complicat per a l'esfèric davant d'un dels equips més potents. No hi ha cap baixa a la plantilla garenca, només la del seu entrenador, Guillem Pérez, que està al Mundial Sub-20 de Colòmbia. Pérez és l'ajudant de l'agarenc Quim Pauls a la selecció. Kevin Rodríguez, entrenador de l'equip masculí de l'esfèric, s'asseurà a la banqueta. L'economista Josep Manel Busqueta ha presentat aquest dijous a l'Ateneu Candela el llibre L'hora dels voltors, la crisi explicada a una ciutadania estafada. Les xifres de l'atur, les retallades, la privatització de serveis públics, la pobresa i la pèrdua de drets socials i laborals són, segons l'obra de Busqueta, les principals conseqüències que ens porta l'economia capitalista. A més, situa aquest sistema econòmic com el principal causant de la crisi, més enllà de l'enfonsament del sistema bancari. L'Hora dels voltors és editat per Edicions El Jong dins la col·lecció Muixeranga. El pròleg l'ha escrit la també economista Miren Erchenzarreta, molt vinculada als moviments socials. Sinó que el que pretén ser és... Doncs així hem arribat al final de l'informatiu tarda. Teniu més informació al terrassadigital.cat, a la ràdio municipal i al Facebook i al Twitter de Canal Terrassa Vallès. Que acabeu de passar una bona tarda i un feliç cap de setmana. Ens tornem a veure dilluns.